a permanent displace. El Mas Molla és del document més antic que conservem, és del 1338, és baixada mitjana, i el meu besavi era l'Arnau Molla de la Riera. Has de pensar que de la baixada mitjana fins avui dia, evidentment, a casa hi ha hagut molts canvis, però seguim sent una casa de pagès tradicional. Bueno, una casa no, un mas. I el mas jo l'entenc com en els seus orígens, doncs un cercle tancat on es feia de tot, on es cultivava per la família, es cultivaven tomàquets, enciams, verdures, es tenia fruites, tenien 2 gallines i hi havia ous a casa, i hi havia vi, hi havia oli, hi havia cereals per fer el pa. El propi raïm l'elaborem en els nostres cellers i el venem directament al consumidor. És una de les particularitats de casa, pagesos que fan vi de pagès. I automàticament la pregunta és: i què és el vi de pagès? La reflexió que vull fer avui aquí. El vi de pagès és la cosa més senzilla del món. Senzillament hem anat fent el que feia el meu avi, el que feia el meu besavi, el que feia el meu rebesavi. Clar, dir que el vi de pagès del segle XXI és exactament igual que la mitjana, no, però sí que podríem tirar tranquil·lament 100 o 200 anys enrere i trobaríem els mateixos gustos que estem oferint a casa al celler. La gent que fa vi de pagès com el meu besavi o el meu rebesavi amb un pinot o un gamer, doncs no tindria molt de sentit. Aquí fem servir varietats autòctones catalanes. De fet, els pilars bàsics del vi de pagès és que siguis pagès. Varietats catalanes, estem parlant de carinyenes, garnatxes, monestrells, xarelos malvasies, que els trobaríeu a tot Catalunya, però també estem parlant de varietats ja molt més minoritàries com l'aveller, el banc de cera, la cua de boi, el ximoi, el trobat, una llista no m'hi estan en aquestes vinyes velles. Llavors, clar, són varietats tradicionals que elaborem en el mas, i en el mas ho fem amb bota vella, d'una manera totalment natural. Nosaltres el que fem és arribar, aixafar el raïm i el most fermenta de manera espontània, ni hi ha afegit de llevats, ni hi ha control de temperatura. Jo a vegades dic que explico els meus vins dient tot el que no faig, no? Perquè com que no faig res, senzillament deixo fer la natura, els acompanyes, has de llegir molt bé la vinya, triar molt bé quin dia veimes, com ho fas per arribar a aquell vi que vols, i a vegades, tot i així, tens moltes sorpreses. A casa tenim 170 botes, 170 bucois, que és una mida d'uns 600 litres, i tots són diferents, i cada any. I tots són gustos especials, ara per això, ara per l'altre. Perquè vull conservar la paraula vi de pagès, perquè sí que és veritat que avui en dia estan apareixent noms nous, no? Slow food, cuina de proximitat, quilòmetre zero, venda directa, circuit curt, jo què sé, Demeters, biològics, ecològics, biodinàmics, naturals. Clar, és que al final, i dius, a veure, si ara baixés la meva olla aquí, i jo li hagués d'explicar què és quilòmetre zero i venda de proximitat, li diria, doncs mira, que quan hi ha carxofes vas al mercat i vens carxofes, i que quan s'han acabat, doncs s'han acabat. I diria, i què heu inventat? No? I que la gent compra directament als pagesos que ho fan, diria, i què heu inventat? No, és que al final, i vi natural què és? Fa 200 anys els pagesos feien vi natural, tots, cap filtrava, cap clarificava, cap estabilitzava, era lo normal. El que passa és que el que era normal va deixar de ser-ho, i les coses normals i naturals van desaparèixer i van ser substituïdes per productes industrials, controlats, perfectes, uniformes, i això s'ha entès fins fa molt poc com a qualitat. Un vi de qualitat era un vi que garantitzava sempre un resultat. Les denominacions d'origen han treballat molt amb això, vi de qualitat, vi sempre igual. En aquest aspecte nosaltres no donàvem qualitat. Avui en dia el xip està canviant una mica, estem tornant una mica enrere, i qualitat també és un producte natural, un producte sa, menys intervenció, i des d'aquest altre angle tornem a ser vistos d'una altra manera, tornem a ser reinterpretats sense deixar de fer sempre el que havíem fet sempre, però ens estan mirant amb una òptica més generosa en aquest sentit, i és dolç, és un moment dolç pels vins de pagès, perquè tens el senyor del poble que t'ha vingut tota la vida a comprar, però tens gent nova que t'està redescobrint. Ho diem en conya, per exemple, diem que som la Gàlia enmig dels romans. Ens sentim com això, no? Com uns bitxitos raros allà mig, envoltats d'un món nou que està treballant amb molta tecnologia, amb enòlegs superbons i intentant fer vins que sortiran arreu del món amb una estampa d'Empordà, i nosaltres estem fent alguna cosa totalment al contrari. Nosaltres diem que som l'altra cara de la moneda. I de fet, a nivell d'enoturisme, això té molt d'interès al nostre poble. Soc Ingrid Teixidor,
Soc responsable del celler Oliveda i Freixa Rigau de Capmany, on elaborem vins amb DO Empordà i amb DO Catalunya, vins de qualitat i també cava. Aleshores, la nostra empresa és una empresa amb molta història, perquè es va fundar l'any 1948. Ja antigament es venien vins a masies i veïns de la zona, però l'any 1948 va ser l'any de fundació. Aleshores, d'ençà fins ara les coses han canviat molt. En el seu moment, Oliveda era una envasadora, són les arrels del que és el celler. S'envasava amb 8 milions d'ampolles, un 80% dels vins de l'Empordà s'envasaven a Oliveda, perquè l'avi Oliveda era un senyor molt trempat, que es guanyava la vida netejant tines, que era una feina molt perillosa, i va acumular un cert capital i va comprar una màquina, que era l'envasadora. Aleshores va començar guanyant-se la vida per aquest costat. Aleshores els temps van canviar i el que eren vins envasats, vins joves i de potser no massa qualitat, va canviar, va haver-hi un boom de vins amb envelliment i aleshores el celler es va reconvertir. Es van plantar vinyes, es van comprar botes i es van començar a fer vins de qualitat. Vins ja amb marques de prestigi, vins amb bones imatges, i en aquell moment tampoc no hi havia competència. Hi havia molt pocs cellers a l'Empordà, bàsicament cooperatives, Peralada, que era una gran casa, i nosaltres, i aleshores la lluita era més petita que no pot ser ara, no? I érem número 1 en ventes a la nostra regió. Es va crear la marca Rigau Ros, que encara existeix, és una mica un mite per nosaltres. Rigau Ros prové dels cognoms de la iaia, de la dona del Josep Oliveda, el fundador, que es deia Joana Rigau Ros, i ara, per exemple, el Rigau Ros l'hem reconvertit i li hem posat el nom de la Joana, no? Joana Rigau Ros. I tot va anar evolucionant, tot va anar canviant, amb molta competència en el sector, lògicament, i en el nostre cas va haver-hi un impàs molt important. Hi ha hagut també una tercera generació, que som la generació actual, que ens centrem molt també en el que és la imatge, en el màrqueting, que potser abans no s'hi prestava tanta atenció, i sobretot també molt d'èmfasis en el que és la vinya. Antigament, quan teníem els visitants que ens venien a veure a Capmany a comprar vi, que bàsicament eren estrangers, que tornaven cap a casa, doncs els agradava molt de veure com funcionaven les màquines, el celler en si. Tot això ha canviat molt i ara la gent vol trepitjar vinya, vol veure vinya, vol esmorzar les vinyes, vol fer tastos a les vinyes. Nosaltres fa molts anys que exportem, també tot va començar a nivell amateur, no? De gent que venia al celler, o turistes que venien en el celler a comprar, i ara la tendència és una altra, no? Buscar nous mercats que absorbeixen vins del nostre territori i expandir-se per aquesta vessant. Aleshores, ha canviat totalment el tipus de client. El client sap més bé el que busca, paga més preu pel producte també, perquè busca alguna cosa molt concreta, no? Una varietat o un tipus de terroir, i la despesa és major que no era abans, tot i que el consum és menys. Poder la gent abans bevia molt més i bevia cada dia, i ara es veu una ampolla potser el dissabte o el diumenge i para de comptar, però en qualitat ha augmentat. El tema del que són vins ecològics és molt important, el que és la coberta vegetal, el paisatge és molt important a l'hora de cultivar, la fauna, tots aquests factors abans no es tenien en consideració, es plantava i ja està. Ara avui dia és molt important la biodiversitat, que tot acompanyi amb el que és el vi. Nosaltres creiem que hi ha hagut una generació, que és la generació actual, que és una generació molt treballadora, molt trempada, amb molta empenta, i que ha fet canviar una mica la visió del que és la DO Empordà. Es fan moltes més accions que no es feien abans, no solament a l'Empordà, també altres denominacions, però aquí hi ha un grup de gent que estan tirant molt, igual el que és el Consell Regulador també. Hi ha una generació amb moltes ganes, amb gent jove, amb molts més coneixements que no teníem abans, hi ha molts més enòlegs, viticultors, gent que treballa en la terra, agrònoms, i això fa que s'hi dediqui poder més atenció al que estem elaborant en aquest moment. En un moment molt bo, creiem, un moment d'expansió, un moment d'explosió tant de cellers com de viticultura. Revisant dades, des de fa 20 anys enrere fins ara, podem comptar pel doble de cellers que hi ha actualment en comparació als que hi havia 20 anys enrere.
Quan els meus pares van començar l'empresa el 1977, doncs quasi amb una mà podries comptar els cellers que hi havia, no? Hi havia Talau, Oliveda, hi havia viticultors que elaboraven de vegades sense etiqueta, també Santa Maria amb el Gran Recosín, altres marques conegudes d'aquí, però realment es comptaven amb una mà, no? Actualment estem al voltant d'uns 50 cellers. S'estan valorant i s'estan recuperant el que són varietats pròpies, doncs en negre seria la carinyana i la garnatxa, i en blanques, doncs, garnatxa blanca i també macabeu, també moscatell amb vins dolços. S'intenta prioritzar sobretot varietats d'aquí, tot i que sempre hi ha algunes varietats també de fora, no? Pel que fa al que em deies, el tema de l'ecologia o el cultiu ecològic cada cop va més a l'alça, doncs és una tendència que jo crec que és positiva i que realment s'està utilitzant. El tema del vi natural o vi biodinàmic, que és una cosa que està començant a entrar, té un punt de màrqueting, però hi ha molta gent que ho fa perquè realment hi creu i això és l'important, no? No només per vendre, sinó per una creença o per un tipus d'elaboració que sigui respectuosa amb el medi ambient, no? I amb la mà. Però actualment estem venent 500.000 d'ampolles de DO Empordà, i que és la DO catalana més venuda i la segona DO més venuda, darrere Rioja, però ens separa ja molt poc. El que semblava fa uns anys impossible, doncs ara actualment estem amb 40.000 ampolles. Crec que el consum habitual de vi a poc va baixant, perquè els canvi d'hàbits, la gent no menja tant a casa, ens condueix, es mou més, és un altre tipus de vida, la vida ha canviat una mica, no? En aquest sentit. Però bueno, encara per altra banda, ens guanyem en el consum més festiu, que realment no es concep una festa ni familiar o una festa amb amics sense una copa de vi, no? Sense una beguda derivada. La indicació geogràfica sí que és més elevat que el consum amb DO, però sí que és veritat que aquest consum sense indicació o el consum de vi amb menys valor o menys diner, diguem-hi, doncs està baixant i puja el consum de vi de més qualitat. Tot i que se'n veu menys, però el que es veu és de més qualitat. Els vins amb DO, ja sigui la DO Empordà, que ha pujat molt el consum, o altres DOs, amb vins de zones determinades, geogràfiques, doncs aquest sí que està pujant. Està pujant el nivell de vi, la qualitat del vi consumit, encara que està baixant una mica el consum. És el mitjancer en el món de l'hostaleria entre el vi i el consumidor. Llavors aquesta persona és últimament qui té més tracte amb el consumidor final, no? Perquè realment és qui aconsella o qui ajuda a triar o qui explica els vins. L'enòleg ha quedat una mica tancat com en el celler, portes a dins, i potser caldria que una formació més tècnica expliqués properament, sense conceptes massa tècnics, però sí explicar com és el vi i com és i com es fa i com es veu, com es consumeix, etc. Intentar apropar també la professió de l'enòleg a la gent, que no sigui una persona així tancada. El món jove, la gent jove és la gran oportunitat del sector, no? Si aconseguim fer entrar el públic jove, que no ho vegin com una cosa de gent gran, una cosa una mica antiga, sinó que sigui una cosa divertida, propera, que sigui festiva, intentar captar aquesta gent. També és veritat que les cerveses o les begudes refrescants fan molta promoció, fan molt de màrqueting, i en això ens guanyen per golejada. Cal girar una mica la truita i buscar moments de consum i captar aquest públic juvenil. Life circles around, death is a reset button. Dragonless flames and surround. These people are a certain glutton for punishment, still on the fence. Hear the lament of a permanent displacement. A permanent displacement. Oh, oh, oh. Give up. Are you just gonna give up? Are you just gonna